Vet aquí que una vegada, en un poblet molt petitó, perdut entre les muntanyes dels Pirineus, hi vivia un vellet molt savi. Aquest vellet era conegut i estimat per totes les persones que vivien en aquestes muntanyes. Cada any, en arribar el dia de Tots Sants, el vellet començava a organitzar la seva gran festa de Carnaval. Passava molts dies preparant aquesta festa, ja que per ell era molt i molt important que tothom hi fos convidat. Era sempre el dia de Tots Sants, quan el vellet començava a preparar la famosa escudella de Carnestoltes. Necessitava totes les herbes remeieres que hi havia repartides pels boscos dels Pirineus: romaní, farigola, llorer, calèndula, menta i la més difícil de trobar, l'ortiga blanca. Així doncs, el dia de Tots Sants preparava la bossa i xino-xano entrava bosc endins. Collir les herbes remeieres no era gens difícil. No necessitava gaire esforç, només havia de demanar, si us plau, cuidar la natura i donar gràcies a la muntanya. El vellet sabia que era molt important cuidar i tractar bé la muntanya. Sense ella no podria fer l'escudella, ni celebrar tampoc la gran festa. Fins i tot no podria viure en pau. Aprofitava aquest viatge per visitar totes les seves amistats i així convidar-les a la gran festa de Carnaval. Primer s'endinsava al poblat dels Minairons. Necessitava una lupa per trobar-los. Eren petits com una puça i treballadors com les formigues. Després visitava les fades. Eren les més màgiques. Juntes treballaven per protegir la natura. Quan les veus, si no vigiles, et pots quedar hores i hores observant les seves brillants ales. També trobava els seus veïns els follets, que no aixecaven ni un pam de terra. Ells sempre ajudaven els humans en secret, recompensant-los per les bones accions i castigant-los quan eren egoistes i dolents. En acabat, havia de travessar els poblats i caus de les bruixes. Totes elles coneixien molt bé les herbes remeieres, ja que amb elles curaven a molts malalts. Però havien de viure amagades dels humans, perquè la majoria creia que eren molt dolentes. Al contrari, sempre havien estat molt amables amb el vellet i eren unes de les seves millors amigues. Tot seguit trobava el bosc dels gambutzins, grans balladors i molt bromistes. Podien canviar de forma. A vegades tenien cua i a vegades tenien banyes. A vegades volaven i a vegades s'arrossegaven com les serps. I per últim, quedava creuar l'última muntanya abans de tornar a casa. Aquella era la més alta. En ella hi vivia el senyor Puigmal i la vella Quaresma. Ell era l'amo i senyor de totes les muntanyes del Pirineu català, alt com un Sant Pau i encara de pocs amics. Sempre anava vestit amb una capa tan llarga que l'arrossegava per terra.
Era el protector de tots els éssers màgics, animals, arbres i plantes que habitaven a les seves muntanyes. I la vella Quaresma, en 7 cames i cara de gripau, només menjava peix i verdures i sempre estava esperant el dimecres de cendra. Era un viatge molt llarg, on trobava totes les seves amistats i també a tots els animals del bosc: el llop, la guineu, els ocells, la granota, els peixos, la llúdriga, el teixó, la serp, el mussol i molts altres. Tots ells també estaven convidats a la gran festa de Carnestoltes. Ja era ben fosc quan el vellet arribava a casa. Després d'un llarg viatge, corria a omplir el calder amb l'aigua del riu Ter. Preparava la llenya i es posava al davantal. Per acabar, amb l'espurna més brillant que sortia del llumí, encenia el gran foc. En bullir l'aigua, posava totes les herbes remeieres al calder per fer escudella, seguint la recepta del seu vell llibre. En sortia un fum tan blanc que tothom el coneixia pel vellet de les neus, ja que omplia totes les muntanyes de color blanc. Va arribar el dia de Carnaval i el poblet on vivia el vellet es va començar a omplir d'animals, éssers fantàstics, bruixes i tothom qui volgués celebrar aquesta gran diada. Avui en dia, si mireu les muntanyes dels Pirineus, entre Tots Sants i Carnaval, podrem veure com les muntanyes es van tenyint de color blanc. Això és senyal que el vellet de les neus un any més prepara la gran festa. Conte ballat, la festa ha començat.